unanimitat absoluta entre oposició i equip de govern davant la necessitat d'executar per complet el procés de regeneració urbana previst en el Pla de Barris de la Maurina. I és que una proposta de resolució, presentada inicialment per Terrassa en Comú i Ciutadans, ha comptat també a última hora amb el suport d'Esquerra Republicana Més, Partit Popular i la CUP. La proposta preveu acordar, en un termini de quatre mesos, les dues actuacions a executar i que aquestes siguin pressupostades en el 2017. Es vol que les intervencions relacionades amb la remodelació de la plaça de la Maurina i la construcció d'un equipament social al mateix punt s'hagin acabat a finals del 2018. Nosaltres creiem que les formes amb les que hem arribat aquí no s'haurien de repetir. Creiem que la dinàmica habitual del PSC de passejar per la ciutat fent compromisos de manera frívola, arbitrària, sense avaluar quina és la complexitat tècnica i dificultat econòmica que hi ha al darrere, no és una dinàmica positiva. Creían que es una falta de respeto, capaz de vainas y vainas. Se les pidió a los vecinos de la marina que participaran y lo hicieron. Pero ¿de qué ha servido? Si después de tantos años todavía siguen, eh, siguen esperando unas inversiones que precisamente era la inversión, era la guinda del proyecto y siguen esperando. ¿De qué sirven tantos procesos participativos? ¿De qué sirve, de qué sirve un reglamento de participación si no se lo cree el equipo de gobierno? Se le pidió a los vecinos que creyeran las promesas. i a la vista està que s'han tenido que mobilitzar precisament per fer-les complir. Quan uns veïns decideixen decideixen reunir-se amb tots els grups de l'oposició per separat per explicar-li el seu neguit i els seus propòsits és simptomàtic i és indicatiu de que han perdut la confiança amb el que havia de ser el seu interlocutor i amb el que era el seu interlocutor habitual, l'equip de govern. Per tant, també els felicito per la valentia d'haver donat aquest pas i haver-nos fet partíceps a tots els grups de l'oposició. Aquesta proposta de resolució no és nostra, sinó que la fan els, les veïnes i les entitats del barri. No val constatar, eh, dient que la voluntat de l'Ajuntament és tirar endavant el projecte, que la Generalitat no respon. Cal seure amb els veïns i amb les veïnes i amb les entitats per concretar quines accions concretes es poden prioritzar i quines es poden desenvolupar. Senyor alcalde, que quan cinco formacions polítiques tan diferents se sumen per reclamar algo és perquè algo, des de s'està se fent mal. Consideramos que se tiene que fer aquello a lo que se comprometió a hacer tanto este ayuntamiento como la Generalitat de Catalunya. Des de l'equip de govern, el PSC ha recordat que l'execució del pla de barris formava part del seu programa electoral i que ja hi estan treballant perquè sigui una realitat en aquest mandat. Des de Convergència, referma el compromís a pressionar perquè la Generalitat pagui el seu deute amb l'Ajuntament. Hem realitzat reunions amb els veïns ja fa uns mesos, reunions amb els tècnics dels diferents serveis de l'Ajuntament implicats i hem contactat amb els arquitectes de l'equip redactor del projecte per tal que el puguin revisar i reprendre'l de forma immediata. compromís amb el pla de mandat en allò que fa referència a les obligacions nostres pròpiament dit i col·laboració amb vostès, espero que amb els companys de Junts pel Sí, per intentar fer fàcil o fer-los més fàcil que aquest reconeixement de deute arribi i que el pagament, sobretot, s'executi el més aviat possible. Aquesta necessitat d'instar la Generalitat a pagar el deute amb l'Ajuntament de Terrassa que és de 4.160.000 euros, ha generat de nou la unanimitat entre partits. Davant la presència veïnal i l'expectació generada, l'alcalde també hi ha volgut intervenir. Una Generalitat eh, amb un govern determinat va deixar de pagar, no, no ho oblidem, per això no es va fer en aquell moment l'equipament i la plaça de la Maurina, perquè un govern concret va deixar de pagar, l'Ajuntament de Terrassa va seguir tots els programes, va fer un gran esforç pressupostari, va seguir tots els programes en rehabilitacions d'habitatges, els programes socials, i evidentment doncs, falta aquesta actuació tan important, tan destacada, i que, a més a més, hi ha un compromís molt clar. Tots els partits municipals han agraït la pressió veïnal, clau en el procés que ha fet possible la proposta aprovada. El nombrós públic assistent, a més, no ha dubtat a expressar el seu malestar per les promeses del pla de barris que consideren incomplertes. L'incendi dimecres al matí d'un nou autobús a Terrassa, el quart en dos anys, ha marcat el debat amb què s'ha aprovat l'aportació del consistori a l'empresa de transports municipal TMS. L'Ajuntament recorda que el vehicle havia passat la revisió el dia abans i, per tant, ho atribueix a un defecte en el material emprat per la marca constructora. L'Ajuntament està treballant conjuntament amb els tècnics de l'empresa i del grup Avanza per esbrinar quines són les causes que provoquen aquests incidents. Sembla ser que la, te la tecnologia emprada per algunes marques i l'edat dels vehicles podrien tenir relació directa amb les incidències ocorregudes. Des de l'oposició es qüestiona precisament l'efectivitat dels protocols de control i de les revisions que passen aquests vehicles. Comprovar i verificar si el sistema de revisió de l'autobús que es va incendiar ahir a la carretera Montcada és el mateix sistema de revisió que han passat els autobusos de segona mà que hem comprat. Ha d'haver-hi una gestió molt més sèria vers el transport públic vers el transport col·lectiu a la, a la ciutat i una aposta molt més ferma per a aquest tipus de transport, donat que entenem que la gestió no ha estat adequada. Que es revisin que revisin el protocol de, de la revisió tècnica dels vehicles i que no s'estalvien esforços i si cal un assessorament tècnic extern a l'ajuntament, doncs, que no s'estalvien aquests esforços per garantir que el servei tindrà normalitat a, a l'estiu. Vostè està en disposició en aquests moments d'assegurar la seguretat de totes i tots els qui viatgen en autobús? Ho està? Perquè amb, la resposta de la mala, Perquè amb la resposta dels elements i de la mala sort, eh, el que ens dona la sensació és que pujar en autobús a Terrassa s'acabarà convertint en una autèntica ruleta russa, senyor Mangol. La situació no és normal, la situació és molt preocupant. Hauríem de superar la justificació en base a comparacions o excuses i començar a pensar en assumir responsabilitats polítiques. El debat té lloc la setmana en què ha començat a circular un dels quatre autobusos de segona mà adquirits pel consistori. Els tres restants entraran en funcionament la setmana vinent. De cara a l'estiu s'espera la incorporació a la flota de 15 nous vehicles que han estat adquirits per un valor de 4,5 milions d'euros. Tot plegat ha eclipsat l'aprovació de la liquidació corresponent a l'exercici 2015, valorada en 6,4 milions d'euros i que es va tancar amb un rècord de 12 milions de viatgers, una xifra que l'ajuntament considera molt significativa tenint en compte l'entrada en servei de les noves estacions dels ferrocarrils a la ciutat. L'aprovació s'ha fet amb els vots del PSC i Convergència i l'abstenció de la resta de partits. El ple de maig ha aprovat una sèrie de mesures per combatre l'atur de llarga durada. Consisteixen en fomentar en aquestes persones la inscripció als serveis d'ocupació de la Generalitat i l'Ajuntament, reforçar aquest darrer i garantir que reben tota la informació i orientació necessària. De la mateixa manera, fa referència a un pacte entre els aturats i el Servei Municipal d'Ocupació, detallant les mesures actives i les obligacions que han de tenir, com la d'acceptar o ofertes de treball adequades. La proposta de Ciutadans ha rebut el suport del Partit Popular i de l'equip de govern. Qualsevol mesura que pugui sumar possibilitats d'inserir-los de nou en el mercat laboral i, per tant, de poder-los donar una feina, l'hem de, de recollir amb caràcter positiu. La resta de grups han dubtat de l'eficàcia d'aquestes mesures, han dit que algunes ja s'estan fent i que la proposta assenyala l'aturat. Té aquests, diguéssim, aquesta, aquesta olor a naftalina de culpabilitzar a les persones que es més estan patint. I no deixa de sorprendre'm encara més que sigui l'equip de govern qui compri aquesta proposta. No entenem cap, a, cap, a on, cap on va la proposta. Primer perquè hi ha una part que per al nostre entendre sempre quan no ens ho aclareixi, és gairebé irrealitzable, especialment amb els mitjans que eh, compta eh, l'Ajuntament de Terrassa i que s'insta ins, que s'inscriguin, això ja, ja es fa. O sigui, hi ha una sèrie de coses que crec que són irrealitzables i una sèrie de coses que ja s'estan duent a terme. Aquestes persones que durant tota la seva vida han fet la mateixa feina i que no troben feina en el que han estat fent durant tot aquest temps, què se n'ha de fer? Deixar-les? Assistencialisme pur i dur? o intentar reconvertir-les, intentar ajudar a que segueixin un itinerari formatiu que els permeti la seva reinserció laboral i evitar que caiguin en l'exclusió social. Això no és culpabilitzar, això, això és ajudar de manera activa les persones a recuperar la seva dignitat. Que m'ha fet molta gràcia, com vostè ha dit, que aquestes persones d'un dia per l'altre la seva empresa de cop i volta tanca. No, això no és així. Això té uns culpables amb uns noms, amb uns cognoms i un sistema concret. El finançament d'aquestes mesures es buscarà en convocatòries públiques com fons europeus. Terrassa disposa de les primeres línies estratègiques a seguir per tal de treure més empreses a la ciutat i generar llocs de treball de qualitat. Acceptant que es tracta tan sols d'una diagnosi de la situació industrial de la ciutat, l'equip de govern ha aprovat el Pla de Desenvolupament Industrial de Terrassa amb el suport del Partit Popular i de Ciutadans, tot i les abstencions d'Esquerra Més, Terrassa en Comú i la CUP. És un pla inicial i és un pla obert. Per tant, encara susceptible, evidentment, de ser millorat i de ser completat. Veurem les sinergies que, per exemple, fomentava deia Esquerra, que eren imprescindibles amb la comarca. Buscarem les actuacions en el marc dels dos punts que es tracten ja en aquest pla de millorar els nostres polígons industrials. De la forma que s'explica en aquest informe, i com deia el senyor, senyor Rodríguez, serem capaços de fer-ho de forma ràpida i eficaç. El pla, elaborat per tècnics municipals, es va començar a treballar a principis d'any a través d'una comissió informativa i ha estat oberta a les propostes del sector i dels partits polítics. Des de l'oposició reconeix la voluntat del govern d'arribar a un consens, però es reclama l'elaboració d'una memòria econòmica i d'un calendari d'execució amb accions concretes de millora en el sector. El president de la comissió, Miquel Samper, ha dit que el que s'ha buscat és el màxim consens de tots els grups i un marc general sobre el qual després fonamentar totes les accions que s'hagin de fer. Sant Pere ha recordat que aquesta àrea està sent més difícil d'engegar que d'altres per portar més temps d'aturada i que adequar i modernitzar tots els polígons costaria 15 milions d'euros. De moment, l'Ajuntament té prevista una actuació de 500.000 euros per millorar els ballots La Biblioteca Central obrirà en horari nocturn de forma permanent en època d'exàmens. Així ho ha decidit el ple municipal, aprovant una proposta del PP que demanava consolidar la prova pilot que es va fer el mes de gener amb bons resultats. De la mateixa manera, a instància de Ciutadans, es farà una altra prova a les biblioteques dels districtes 5 i 6. La proposta ha rebut el suport de tots els partits, excepte els de l'equip de govern, que consideren la mesura inassumible i que tindrà un cost de 300.000 euros ens pot explicar aquests 300.000 euros? Sí? Ens ha portat alguna dada o ens ha portat algun a la resta, no, no, no a mi o al Partit Popular, a la resta de partits polítics ens ha facilitat algun tipus de document que, que objectivament determini que aquesta proposta té un cost de 300.000 euros? I no em posi en dubte la xifra. Me l'han donat els tècnics. Jo no m'invento xifres, senyor Rodríguez, no me les invento jo. Quan parlo de 300.000 euros és la xifra que em donen les biblioteques. No me les invento jo, senyor Rodríguez. El portaveu del Partit Popular, Àlex Rodríguez, i el tinent d'alcalde, Amadeu Aguado, han capitalitzat un debat entorn de la funció de les biblioteques i de la petició de l'equip de govern que s'acabés l'estudi que s'estava realitzant sobre aquest tema. El Consell Universitari ens demanava una reflexió sobre el tema. Precisament avui també hi havia una, una, una reunió i ens diu que no els calen les biblioteques, com a aula d'estudi. La pràctica habitual dels estudiants no a Terrassa, sinó a tot arreu, és utilitzar les biblioteques com a aules d'estudi. És a dir, els estudiants van a la biblioteca i estudien allà. No van moltes vegades a la biblioteca a agafar llibres ni a fer consultes eh, tècniques ni bibliogràfiques. En l'anterior ple, vostè i jo aquí, en aquest racó, vam pactar que si jo li feia una esmena inboxe per proseguir l'estudi, vostè l'acceptaria. Que vostè arribés aquí a l'anterior ple a fer-me una esmena inboxe per arribar a un acord, mmm no crec que sigui la forma de tractar una proposta tan seriosa com aquesta. Aguado ha recordat que la Biblioteca del Campus de l'UPC obrirà aquests dies per a tots els estudiants de la ciutat. L'Ajuntament també ha aprovat una línia d'ajudes per a la millora i adequació de locals d'entitats sense ànim de lucre, preferentment per a millores d'accessibilitat i seguretat. La proposta d'Esquerra Més contempla 200.000 euros anuals a aquesta línia i estableix que s'ha de redactar unes bases reguladores i les condicions amb les quals les entitats s'hi poden acollir. El PP s'hi ha abstingut el punt de que la inversió pressupostària cada any no pugui ser inferior a 200.000 euros sense que s'hagi fet un estudi de, de les necessitats cada any, no acabem d'entendre per què aquesta xifra. La resta de partits han vist bé la proposta, tot i que en alguns casos amb alguns matisos. Crec que l'Ajuntament també hauríem d'intentar en la mesura del possible que hi hagués algun tipus de corresponsabilitat per part de les entitats que es poden beneficiar d'aquest tipus d'ajut. Això, evidentment, es pot mesurar, es pot graduar. Tindrem uns criteris, sabrem quins són els criteris pels quals s'otorguen i, a més a més, tindrem unes valoracions que en principi seran públiques i que podrem saber a qui li donen què i per què. Novedosa en el sentit de la quantitat, que és una quantitat significativa, de les bases que aniran orientades i que eh, estem tots obligats d'alguna manera a acordar-les D'altra banda, el ple també ha aprovat una moció per la millora de la salut sexual de les dones joves presentada per la CUP. D'aquesta manera, els serveis municipals oferiran tallers als cursos de segon d'ESO sobre el cicle menstrual i es distribuiran diversos mètodes de recollida de sagnat. En cas que aquest material no el faciliti la Generalitat, es reservarà una partida de 15.000 euros. Aquest punt és amb el que ha discrepat el Partit Popular, l'únic que hi ha votat en contra. Entenem que no és competència de l'Ajuntament, que és competència de la Generalitat, i entenem que si la Generalitat no ho fa al cost de 15.000 euros per l'Ajuntament de Terrassa, doncs potser eh, no procedeix. Aquesta proposta de resolució posa sobre la taula, d'altra banda, la necessitat d'informar a les joves sobre els diferents mètodes de recollida de sagnat que existeixen, els anomenats mètodes alternatius que per no ser tan comercialitzats passen desapercebuts per moltes dones, tot i ser més respectuosos amb el cos de la dona i el medi ambient en general. D'altra banda, la proposta del PP per instaurar càmeres de videovigilància al Parc de Vallparadís i al Parc del Nord per lluitar contra el vandalisme i l'incivisme ha estat un cop més tombada. La resta de grups han argumentat que no està aprovat que les càmeres redueixin el vandalisme i han fet referència al cost d'implantació i manteniment.